Hola, què tal? Soc Javi i avui hem vingut fins Vallada per a gaudir de la mostra agroalimentària i d'artesania de Vallada. Vols veure en què consisteix? Doncs vinga, acompanya'm! Si t'agraden les olives, mira aquestes d'ací. La mostra agroalimentària de la Costera és una aposta dels mitjans productors de la comarca per posar en valor la terra, la natura, el poble i els seus carrers, les persones i les tradicions, com un tot, amb voluntat de treball i sostenibilitat. Així, cada any, els productors posen en valor els productes de proximitat, quilòmetre zero, d'elaboració tradicional i artesanal, amb un únic segell, el de la qualitat. Agarres mimbre i vas passant-lo a poc i vas teixint el culet. Hi ha moltes classes de cistelles, de varietat de modelos. Esta és una cansalera, però hi ha moltíssimes classes de cistelles. Alguns dels principals objectius d'aquesta fira són els de reforçar les xicotetes i mitjanes empreses agroalimentàries i els seus productes de proximitat. Però a més, també es busca promoure la cuina tradicional de tota la vida, com esta riquíssima paella que estan preparant les ames de casa de Vallada. Ara bé, en Vallada també comptem amb productes autòctons que destaquen pels seus mètodes artesanals, qualitat i sabor. Entre ells tenim els olis que produeix l'almàssera Molins de Paixerell, ubicada en el municipi. Acompanya'm! Així tenim a Julián Úbeda, el responsable de Molins de Paixerell. Molt bé, Julián, conta'ns, quants anys té aquesta almàssera? Aquesta almàssera data del 1882, va ser el meu besavi que vaig començar a elaborar l'oli així. Abans no hi havia electricitat, per tant era un animal que tirava de les pedres, de l'empiedro, i el que és la premsa era a braços. En 1940 el meu abuelo ja canvia a l'electricitat, ja fica les pedres que vagin en motor i la premsa que sigui una premsa hidràulica. I en el 1990 fem l'última modernització canviant a un sistema continu. I quin tipus de productes produeixeu així? Nosaltres elaborem oli d'oliva verge extra, però també s'ha elaborat oli d'oliva verge. Estem també fent varietats diferents, estem potenciant les varietats autòctones d'ací de la zona, tant la local, que és la varietat alfafara, com les altres autòctones, com la blanqueta i la manzanilla. I després estem portant altres varietats d'altres regions d'Espanya o d'altres països per a poder presentar a la societat uns olis diferents. Molt bé, així tenim alguns exemples, no?, d'aquests productes. Així podem veure l'arlequina, el Blend Selection, que és una mescla de dues varietats, és un oli més suau per consumar, segons el client, i la varietat autòctona, que és l'alfafara. Molt bé. I on podem trobar aquests productes? Nosaltres vendem els nostres productes en Nes Gourmet, València, Alacant, Madrid, i després tinguem alguns clients en França, en Dinamarca i després altres en el País Basc. Després nosaltres el que fem també molt és anar a fires agroalimentàries per donar a conèixer el nostre producte i que la gent pugui provar els olis en el moment i poder conèixer-nos en definitiva el producte que elaborem. O sigui que aquesta fira també, ja que vosaltres esteu en Vallada i demés, és una oportunitat, no?, per a... És una oportunitat gran, perquè ve sempre gent de fora i el coneix, el pot provar i ja sap on estàs i pot vindre a conèixer-te així a les instal·lacions. Molt bé, doncs moltes gràcies, Julián. Per res, Javi. Això que veus ací a les meves mans és un tipus de cervesa d'Ombria, una de les cerveses artesanals que els mestres cervesers de Vallada com Edu fabriquen ací al poble per a delectar als amants d'esta beguda. Molt bé, Edu. Conta'm, quin és el procés de fabricació d'aquesta cervesa? El procés de fabricació d'esta cervesa és un procés totalment natural i artesanal. És a dir, s'agarra la malta, se mol la malta i se fabrica la cervesa. A més, totalment natural, el producte és natural. A més, la part d'embotellar també és natural. No s'embotella isobàricament, és totalment artesà. I ni filtrem ni pasteuritzem. És a dir, al final obtinguem una cervesa viva. Molt bé. I quins estils de cervesa feu servir?
Nosaltres fem servir la cervesa Lombria, tenim 3 estils de cervesa. Un, que és el que dus tu a la mà, per exemple, que és cervesa Lombria Black, que és una cervesa rúbia, és super refrescant i a més està galardonejada en el 2014 com la millor cervesa de blat de la Comunitat Valenciana. A continuació tenim una cervesa, una Irish Red, que és una cervesa tostada, que és un poquet més dolceta, no vol dir que sigui una cervesa dolça, simplement que té aquest matís així de caramelo de fresa i al final, un puntet, no vol dir que sàpiga això. I després, per finalitzar, per a la gent que li agrada ja una cervesa més consistent, tenim una IPA, una Indian Pale Ale, que és una cervesa tostada. Molt bé. I quina és la producció actual? La producció actual que tenim avui en dia són uns 9.000 litres, al voltant de 9.000 litres anuals. És a dir, a priori pot ser que siguin molts litres, no? Però bueno, al final estem fabricant amb una màquina que són 200 litres cada tanda que fem, però bueno, sí, estem això. Uns anys botem dels 9.000, altres anys no arribem, també un poquet, però no arribem per poc, o se'n passem un poc, en funció de la demanda que tenim cada any. Un poc, és dispar. Un poc de l'any. Exacte. Molt bé, i on podem trobar-la, aquesta cervesa? La cervesa artesana, esta cervesa Lombria, podem trobar-la en qualsevol tenda de gourmet, per exemple. Cada vegada més aposten més per aquest tipus de producte, que és un tipus de producte que, independentment de que sigui un poc més car, també cada un ja s'estima més prendre's una cervesa de certa qualitat, perquè a la fi la diferència de preu no és del tot. També anem a mercats agroalimentaris, cotrobades, allà on hi haga lloc per a aquest tipus de producte. Molt bé. I vosaltres teniu pensat fer altre tipus de cervesa? Sí, a més de tenir pensat de fer altres tipus de cervesa, tenim ja fets altres tipus de cervesa. És a dir, nosaltres fabriquem també per a tres cerveses, per a altres empreses. Per exemple, farà cosa de 5 anys vam començar a fabricar cervesa xufa, que la tenim, se ven directament en Alboraya, la tenim en denominació d'origen i li subministrem 2 estils de xufa. 2 estils de cervesa amb xufa. No vol dir que siga xufa, no. És cervesa amb un toc de xufa. I a més la tenim, tal com he dit, en denominació d'origen. Seguidament va eixir uns altres cervesers en Xàtiva i fabriquem cervesa La Lucre. Li van posar de nom La Lucre. Sí, que és aquest vidó que tenim així. Exacte, en aquest cas, exacte, també embarrilem i aquest vidó exclusivament és La Lucre de Xàtiva. Aquesta cervesa és un estil pale ale. I després l'última que també li fabriquem és per a una colla que fa retos, cazarretos, se diuen, i fem una cervesa solidària, que és una blonde ale. Molt bé. Doncs fins aquí arribem. Moltes gràcies, Edu. A la mostra agroalimentària de Vallada també col·laboren restaurants molt tradicionals com aquest, el restaurant Saez. Així tenim el seu xef, Eusebi Saez Vila. Molt bé, Eusebi, conta'ns un poc qual és la trajectòria d'aquest restaurant. Bueno, el restaurant té una trajectòria que és molt llarga. Jo soc la tercera generació i doncs bé, té 55 anys, va fer el restaurant, porta una trajectòria de veritat que és molt bona, llarga, i bueno, res de tot això seria possible sense els meus pares i com no, quan van començar els meus avis. Ara mateixa està els meus pares, jo soc la generació que estic entrant i intentant un poc anar modificant i portant algunes cosetes diferents a terme, però sense perdre mai el que portem de darrere. L'essència, no? Sí. Molt bé, i quals són els plats típics o les vostres especialitats? Bueno, la veritat que ahir sí que tenim un referent clar com a restaurant en Vallada i tota la trajectòria que portem és l'arròs al forn. Podem dir que la nostra especialitat és l'arròs al forn, encara que bé es distingim un poc també per una degustació que fem, ja dic, intentant portar una cuina tradicional en uns tocs de creativitat. Cada setmana intentem fer una degustació de 5 plats diferents en els que anem jugant amb productes de quilòmetre zero dels nostres mateixos camps fins a portar tècniques molt diferents i molt distintes.
però bueno, també sense oblidar els arrossos de qualsevol tipus, tant secs com melosos. Passem per el Puigero tota la vida també de València i bueno, sense... Uns arrossos pel que veig molt bons. Sí, bueno, l'arròs al forn, la veritat que el bordem i bueno, que jo sóc el que fica un poc la cara, la que sempre està darrere la meva mare. Jo la veritat que li deixo fer l'arròs d'ella perquè ella és un poc la que porta al final la batuta també del restaurant i la que ella està portant. Però bueno, és un poc cuina tradicional al final, portant tocs de vanguardia o tocs de creativitat d'alguna manera. Molt bé. I com aconseguiu aportar-li modernitat sense perdre el seu origen? Bueno, és un tant complicat, val? I també al poble que estem de Vallada és un poc portar-li a la gent coses diferents, ja que al final no volen eixir-se del que és. Però bueno, intentem fer nosaltres la nostra cuina, donar-li tocs al final com a cuiner o com a xef d'aquests restaurants o jo que porten un poc pues, ja la batuta i ho vaig encaminant i vaig buscant pues, diferents formes per anar buscant tècniques de cuina, tècniques de cocció en la que podem canviar un poc tota la cuina dels meus avis o inclús la dels meus pares. I per acabar, l'última pregunta que te vull fer és com aplega un xef jove a dirigir un restaurant amb més de 50 anys de trajectòria? Bueno, aquesta pregunta és un tant complicada. Al final, pues, bueno, he arribat, ja que, com el dic, pense que no he pogut escollir una altra cosa. També crec que m'ha apassionat des de tota la vida, ho he viscut tota la vida. He estat en molts restaurants a nivell d'Espanya, els millors restaurants, he corregut per molts llocs i he vist moltes coses. Al final, pues, bueno, ficar-se davant d'això no és fàcil, perquè hi ha moltes coses, però pues, anem portant. La veritat que molt agraït i cada vegada la trajectòria és que estem, el restaurant va molt bé i estem disfrutant, que al final és el que fem. No, disfrutem dels plats que fem, de la cuina que fem nosaltres i la veritat que ho fem molt a gust. I seguim fent així i que la gent disfrute de la nostra casa al final i del nostre restaurant. Com veiem sempre, si mantenim el sentiment i la tradició, tenim un bon resultat. Com has pogut observar, la mostra agroalimentària de Vallada és una gran oportunitat per a fomentar el comerç tradicional, tan important com qualsevol altre. Així i tot, Vallada té molt més que oferir. Per què no fem una volta i ho vegem? Un dels edificis més representatius del municipi és aquest, l'església parroquial de Sant Bartomeu Apòstol, la bella infraestructura del qual va ser construïda en el segle XVI pel mestre Pedrapiquer Domènec de Gamieta i acabada definitivament en el segle XVIII. Si fem un passeig pel seu nucli antic, ens trobarem en representatius carrers, cadascun amb el seu encant particular, com els carrers Santa Creu, Sant Joan, Santa Rosa o el carrer del Campanar. També trobem el Museu Arqueològic Municipal de Vallada, un espai cultural on gaudirem d'una interessant col·lecció d'objectes propis de diverses etapes històriques. Molt bé, perquè fins ací hem arribat, però no vol dir que ho hem vist tot. Avui hem après que Vallada és un municipi valencià que junta el seu patrimoni històric amb el comerç tradicional, la gastronomia i la natura. Et convida que vingues per a gaudir de tot el que aquest vell poble té que oferir. Ens veiem!